Jaume Camproví, gourmet. Avui farem una amanida d'estiu de patata. Encara som de vacances, d'estiu, és clar. I penseu en un plat que us fes la vostra mare quan éreu petits. Un dels que em ve al cap a mi és l'amanida de patates amb pell. Ens hi posem, com sempre, comencem reunint tots els ingredients. I en aquest cas, són ingredients barats a l'abast de tothom. A la segona meitat del segle passat, les mares havien d'enginyar-se-les per mantenir famílies nombroses. I les patates complien la seva funció. Comencem omplint una olla d'aigua per bullir les patates. I alhora, disfrutant d'aquest distret paisatge. I la posem al foc. I ara encenem un segon foc. I omplim una altra olla, més petita, amb aigua. I la posarem també a bullir. On hi anirem posant els ous. Si els posem a temperatura ambient i l'aigua bullint, han d'estar uns 11 minuts. A la primera olla li posem les patates amb pell. Salem l'aigua. La pell evitarà que entri aigua dins la patata i quedi massa tova. Ei, abans ens hem oblidat del julivert. Julivert ben fresc i aromàtic. Passats els 11 minuts, ja podem retirar els ous. I els passem per l'aigua freda per aturar-ne la cocció. Tot seguit anem a rentar els tomàquets. No massa grans, ja que quan els tallem no volem les rodanxes massa grosses. Ara sí, els tallem en rodanxes. Els tomàquets han de ser prou madurs i que desprenguin l'olor de tomàquet d'estiu. M'enteneu, oi? Que no siguin d'hivernacle. En descartem el primer tall, més dur, i la pell del final. A continuació, anem per fer la ceba. Pot ser tendra, de figueres o ceba groga. La tallem per la meitat i de cada meitat en fem 2. I ja podem tallar. No feu els talls de ceba molt llargs, ja que no és bonic trobar-los sencers a la forquilla. Tornen a obrir el pont i passa un altre vaixell. Un altre ingredient molt important és la tonyina.
la traiem de la llauna és essencial que la tonyina sigui amb oli d'oliva. Mirem les patates i en punxem una. No, encara no estan prou cuites. Esperem una mica. Preparem el julivert. En tallem les fulles més verdes i les trinxem. Us heu adonat que som a la cuina d'un vaixell? Ja podem pelar els ous durs. Ja hem tret les patates del foc, ja que ja estan cuites i les hem colades. Fer un plat tan nostre fora de casa també et reconforta. I si és tan senzill com aquest, et dona temps per contemplar les vistes. Les patates les hem deixades refredar i les pelem. Encara cremen una mica. Cada país té les seves varietats de patates. Les haurem encertat? I les posem a sobre d'un plat. I les tallem a rodanxes. I les reservem en un bol gran. Aquí les tenim. Salem les patates i els tomàquets. I també les pebrem. A sobre hi posem el tomàquet. I també hi posem la ceba. I la tonyina de llauna. En reservem una mica per guarnir el plat final. I amb molta cura de no trencar les patates, ho barregem tot plegat. Les patates s'han d'impregnar del gust de la ceba, de la tonyina i del tomàquet. També hi posem les olives. I el julivert fresc picat. Ho ben barregem i ho deixem reposar fins l'hora de dinar. Un parell d'hores farà que el plat sigui molt més bo. Després ho passem a una plata
Hi posem l'ou dur. Hi posem la sal, el pebre i un raig d'oli. I ja la tenim! Amanida d'estiu de patata. I res més a dir que molt bon estiu!